Es titula Postal de Nadal i l'autora és Isabel Barriel. Esperem que us agradi. Bon Nadal! Postal de Nadal. Vas buscant una idea? Cerques la millor postal per felicitar aquest Nadal? Inventa un poema! Escriu 4 mots que parlin d'amor. Relata una història de pau, llum i foc. Dibuixa un gos, de vells sabets al nord. Pinta en estil i alegria, enganxa i estels de colors. Ja tens la millor postal per felicitar aquest Nadal. Tota plena de vida, amb roses del teu cor. Tota plena de vida per emmirallar el món. Isabel Barriel. El regal que jo desitjo tenir aquest Nadal no portarà ja el rebut, ni vermell, ni groc, ni blanc. No dura en bocal de seda, ni transparent ni brillant. No dura en bolcall de seda, ni transparent ni brillant. No anirà dins Ni brillant. No anirà dins d'una capsa ni petita. d'una capsa, ni petita, ni mitjana, ni petita, ni mitjana, ni gran. No portarà cap etiqueta, ni nom ni cap detall. A l'estil dels bons desitjos, tot el llum vindrà folgat. Una llum brillant intensa al món anirà il·luminant, aturant la vida en la misèria, injustícia, guerra i fam. Deia la canalla sense escoltar el seu reclam. Aquest regal màgic a la fi potser arribarà. Rialles, alegria, esperança, pau i felicitat. Francesca Amanell. You love Dancer, I'm Dancer, I'm Dancer, I'm Vixen, Comet, and Cupid, and Donald, and Vixen. But do you recall when I played on Raven of Gold? Rudolph the red-nosed reindeer had a shiny nose. Reindeer